despertador de Catalunya es belluga. Estàs escoltant... El matí la mare que el va parir. Avui desplacem tot l'equip del programa Líder fins al Tecnocampus de Mataró, on la universitat i l'empresa es donen la mà. De 7 a 11 del matí, vine a veure'ns les cares. 4 hores conduïdes, dirigides i comentades per en Carles Pérez. Ja per playback, eh? El matí, teu despertador... L'aparell, xiscla impecable en la tauleta. No el destrosso perquè em va costar un ronyó i perquè incompora un ràdio del capeta. El programa més xiroi que hi ha aquest món. La lleganya encara em solda la pestanya i ja sóc trebat en plena retenció. Sols en tinc de la freqüència que em toneja la paciència. Yeah.